Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. La policia local de Berga actuarà amb contundència contra els propietaris dels ciclomotors i motocicletes que superin els límits de soroll permesos per la normativa vigent. L'acció s'emmarca en la campanya impulsada per l'Ajuntament de Berga per lluitar contra la contaminació acústica i que s'ha presentat aquest dijous. Els agents de la policia local no dubtaran a imposar les sancions que recull l'Ordenança de Convivència Ciutadana de Berga, ha manifestat la cap de la policia local, Fina Vizuete, i que suposen multes de fins a 1.500 euros. La campanya, que porta per lema "No em ratllis amb el soroll", es donarà a conèixer a través de cartells i anuncis publicitaris. No em ratllis amb el soroll. No em ratllis amb el soroll. El soroll ens molesta a tots. No volem tapar-nos les orelles a la nostra ciutat. No em ratllis amb el soroll. La iniciativa del govern local de Berga pretén incidir també en molts altres aspectes relacionats amb la contaminació acústica i que per raons òbvies es fan més evidents en època estiuenca. Així, la campanya també vol evitar els sorolls originats per l'excessiu volum dels equips musicals dels vehicles o el soroll en el cas de les terrasses dels bars i restaurants i locals d'oci nocturn. És per aquesta raó que s'han imprès uns cartells, uns adhesius i uns tríptics que demanen als bergadans la seva col·laboració en pro del civisme i la convivència. La campanya estarà vigent durant tot l'estiu fins a mitjans del mes de setembre. En el cas dels ciclomotors, però, l'acció municipal serà sancionadora pel fet que ja en el mes d'abril la policia local va enviar unes 600 cartes als propietaris de motos de Berga per tal que fessin els controls pertinents de soroll. Les cartes van ser enviades a proposta de l'Ajuntament de Berga. De les 600 cartes, només unes 50 persones es van adreçar a les dependències de la policia local, on de forma gratuïta es mesurava els decibels i d'aquesta forma es podia solucionar les deficiències, si era el cas. Les multes per infringir l'ordenança poden ser de 750 a 1.500 euros. Seria bo que se sapigués que des del mes d'abril el regidor ens va encomanar que agafessin tots i cadascun dels ciclomotors i motocicletes que hi ha en aquesta ciutat i se'ls enviés una carta a tots i cadascun dels propietaris, donant-nos l'oportunitat de que passessin per les dependències de la policia local a fer-nos un control de soroll. La policia local ha anunciat també que el radar entrarà en funcionament a primers del mes de juliol i que durant tot l'estiu es faran també controls d'alcoholèmia i drogues. La roda de premsa a l'Ajuntament de Berga l'han protagonitzat l'alcalde de la ciutat, Juli Gendrau, el regidor de Governació, Ramon Bajona, la sergent i cap de la policia local de la ciutat, Fina Vizuete, i el president de l'Associació d'Hostaleria i Turisme, Toni Barat. Com heu pogut veure, doncs, la campanya aquesta, el seu eslògan, podríem dir que és "No em ratllis amb el soroll", i que té un objectiu bàsic, que és reduir i conscienciar, bàsicament és reduir la contaminació acústica a la ciutat de Berga, i en definitiva, si podem aconseguir això, és millorar la qualitat de vida a tots els ciutadans i ciutadanes de Berga. Que a vegades per dues persones que cridin hi ha molt soroll i que per tant a la nit se sent i la gent també està dormint. O sigui que hem de conciliar el poder sortir, el poder anar de gresca, però també conciliar-ho amb el descans dels veïns. Per tant, hi donaríem aquest enfoc. Hem editat també un díptic que fa més referència amb el tema de motos, perquè el tema de motos i ciclomotors volem incidir molt, que explica exactament que hem de viure amb tranquil·litat i que hem de viure bé, i que aleshores el tema és que, a més, donem algunes recomanacions en aquest díptic, com podeu veure, i a partir d'aquí també fem esment molt breu
i que diu que l'ordenança de convivència i via pública de Berga en fa esment en el seu article 65, que per tant també recomanem que els tubs d'escapament han d'estar homologats, etc. Tot això. S'ha aprofitat la presentació de la campanya per anunciar la incorporació de 7 nous efectius a la policia local de Berga, places que van ser creades en el pressupost de l'any anterior. Amb els nous agents, el cos de la policia municipal disposarà de 25 efectius. Com l'any anterior i altres, és que intensifiquem el tema dels controls de sorolls, especialment a les motocicletes i els ciclomotors. Afortunadament he de dir que gràcies al gran esforç que ha fet el regidor de Governació i l'alcalde i l'Ajuntament, a partir del dia 1 de juliol, la policia local veurà incrementada la seva plantilla amb 7 efectius que ens permetran dur aquests controls amb una màxima fiabilitat i amb una màxima intensitat. O sigui, es faran de dia, de tarda i de nit. Els controls seran permanents. Durant, no diré les 8 hores de cadascun dels agents de serveis, però sí que diré que des de les 10 del dematí segurament ja hi estarem posats fins a les 2 de la tarda, des de les 4 de la tarda o abans fins a les 8 o les 9 del vespre i el torn de nit des de les 10 fins que vegin que els ciclomotors continuen circulant per la ciutat. No voldria deixar passar també de dir que a partir del dia 1 de juliol, que s'incorporen també aquests efectius, també engegarem el tema del radar, que ja el tenim a la ciutat, però encara no l'hem posat fins no fer aquest anunci a la ciutadania que ho sapiguessin. No deixa de ser també el soroll. Tots els accessos de velocitat incrementen els sorolls dels vehicles i això també fa que els ciutadans tampoc no puguin descansar. I un altre dels temes que també engegarem a partir de l'1 de juliol, amb més intensitat, seran les campanyes de controls de drogues i alcoholèmies.